volem fer d'aquest grup un projecte fort, atractiu i consolidat. Volem sortir al mercat sent veritablement competitius, però també compromesos, i compromesos amb el territori, amb l'agricultura, la cultura i el món rural. I tingueu clar que el mèrit i la força és conjunta. Aquesta és la nostra essència. Avui, Castelldor és el primer grup del nostre país. Moltes gràcies, bon dia.